d'insar-se en aquest territori i de començar a explorar altres temes que en el fons el que volem és que els hi agradi doncs, a vostès, a la ciutadania, i per això avui estic particularment content de veure la resposta que aquesta convocatòria ha tingut. Jordi, tens la paraula. Primer de tot, moltíssimes gràcies doncs, per la seva assistència. En segon lloc, voldria agrair, ara que tinc en Josep aquí al costat, el director del Museu d'Arqueologia, evidentment, el grau de complicitat, l'ajuda, la professionalitat del conjunt doncs, de l'equip de la casa, que realment doncs, ha fet possible el que podeu veure. Hi ha hagut una feina molt important i ara refereixo també una mica a l'exposició. Evidentment, els que ja l'hagueu vista, veureu que hi ha un conjunt de peces molt emblemàtiques d'alguns museus. Algunes d'aquestes peces són pràcticament peces que no havien sortit pràcticament amb la història d'aquests museus, havien sortit amb comptadíssimes vegades. Per tant, també jo crec que hi ha una part d'agraïment molt important doncs, evidentment a tot el conjunt dels prestadors doncs, dels materials que podeu veure doncs, en l'exposició. Només comentar un element que, de fet, aquesta exposició, que això es va comentar ja en la presentació, va ser presentada de fet a San José de Costa Rica, dintre dels marcs d'internacionalització doncs, del propi Museu d'Arqueologia de Catalunya, i per nosaltres us dic que va ser un repte. I aquí ja ho començaria a lligar-ho una mica doncs, amb la xerrada. Clar, el repte, quan dius, vale, desenvolupem una exposició doncs, de castells en l'àmbit català, dius, però serà presentada a San José de Costa Rica. Diu, ostres, a Catalunya els castells són elements que tenim molt propers, formen part del nostre paisatge, són elements emblemàtics del nostre paisatge, estem acostumats a veure els castells. La primera sorpresa és perquè el Museu del Jade de Costa Rica potser en aquest moment demana precisament una exposició sobre castells catalans. Per tant, doncs, jo crec que també hi ha un esforç d'intentar explicar des de la base una miqueta més, gairebé la pregunta és què és un castell en aquest sentit. Malgrat tot, te n'adones d'un fet, quan profunditzes una mica o veies la seva reacció o escoltaves doncs, les preguntes, jo diria que la imatge que tenim dels castells és una imatge molt semblant. I dintre d'aquesta imatge que tenim molt propera, jo poso aquí la màgia dels castells medievals, és això, és un element que tenim tremendament proper, no? O sigui, segurament, pocs elements del patrimoni arquitectònic segurament ens exerceixen aquest poder de seducció tan fort com els castells. Potser, Josep, en aquest sentit també tindríem doncs, una resposta doncs, per què de l'acollida d'una exposició sobre aquest món. Pensem que potser l'última gran exposició que es va fer-se sobre els castells de Catalunya va ser una exposició que va fer la Fundació La Caixa en aquells moments, el Cosmo Caixa, que era la vida en els castells medievals, ara el títol m'equivoco, que era de finals dels anys 90, es va estar itinerant per Catalunya. Vol dir que malgrat tot, tampoc, vull dir, i estem parlant de fa 20 anys, per exemple, que es va fer-se, malgrat tot, és un element que nosaltres tenim molt proper en el patrimoni, un element que és molt suggerent per nosaltres, però que tampoc l'hem treballat massa. Jo crec que és una bona iniciativa el Museu d'Arqueologia, perquè el nostre treball de recuperació dels castells ha sigut precisament des d'aquí, ha sigut des de l'arqueologia. Hi ha molts elements sobre els quals es poden treballar en els castells, la documentació, la recuperació arquitectònica, hi ha hagut moltes vessants, però l'arqueologia també ho és. A més, dintre del que és el món medieval, l'arqueologia medieval, l'altre dia en la presentació que hi havia la doctora Immullic també ho va explicar molt clar, és en un país que és relativament nova, el que seria tot aquest àmbit de l'arqueologia medieval. Per tant, encara més també el Museu d'Arqueologia de Catalunya, doncs, progressivament, doncs, que pugui anar integrant doncs, aquest període, que potser realment, pel que sigui, és un element tremendament atractiu, però que potser l'arqueologia no hem sigut capaços de reivindicar-lo com jo crec que també ens pertany. I dic que és un dels elements que exerceixen aquest poder de seducció, de tal manera que només cal veure un nen petit, li direm dibuixa'ns un castell, i veurem que des de molt petit serà capaç de dibuixar-nos, una cosa molt, molt simple, ens dibuixarà uns merlets, ens dibuixarà un pont llevadís, ens dibuixarà una porta, ens dibuixarà potser, si el complica una mica més, un parell de torres a cada costat, però això no és gratuït.
Vull dir, si li imaginéssim moltes altres coses, potser no seria capaç, un cotxe evidentment que seria capaç, però evidentment quan un nen és capaç de fer això és perquè és un element que ja l'ha interioritzat molt en aquest sentit. Per tant, és una imatge que des de molt petitons ens ha entrat ja dintre del cap. Per tant, tampoc no és sorprenent el gust, o si més no, aquesta imatge tan suggerent que nosaltres ens tenen els castells. Per què d'aquesta imatge? I aquí, sense fumar-nos nosaltres aquí en un hort, doncs diria que possiblement és una imatge que tenim molt propera, els catalans, com us diria, perquè és una imatge que forma part dels nostres paisatges culturals. Tenim milers de castells, així és de clar, amb els inventaris que hi ha. Fins i tot hi ha pobles amb més d'un castell. Per què? Perquè el que ja hem acabat, ja, que definirem quin és el terme castell, tant pot ser una torre sencera, com una torre que ens en queden unes runes d'un metre d'alçada en aquest sentit, com algunes de les grans fortificacions baix medievals que per sort tenim en aquest país. Fixeu-vos com moltes coses que també ens trobem en aquest país és un element que no hem sigut capaços de reivindicar aquest extraordinari patrimoni que tenim. França, mirem la ruta dels càters, en aquest sentit, han sigut absolutament capaços de vendre aquest producte i de convertir-la en un producte turístic en aquest sentit i de desenvolupament local. Aquest és un altre element important també de la recerca. Per què fem recerca? Per fer recerca només? No, bueno, la recerca es fa per la gent. Això és el concepte de recerca aplicada en aquest sentit. El que busquem o bàsicament, paral·lelament, abans d'intervenir en un d'aquests espais, el que sí que ja intentem és traçar com això ho farem arribant a la gent. Com la gent en pot treure un rendiment com a gaudi personal, però també, evidentment, amb les societats des d'una perspectiva econòmica. O som capaços de fer això, o el patrimoni, no aguantarem el patrimoni del país, perquè el manteniment del patrimoni és tremendament car en aquest sentit. Per tant, si volem salvar patrimoni, hem de ser capaços, també en aquest sentit, de posar en valor aquest patrimoni i, entre cometes, de saber el vendre, com tenim exemples molt propers que veiem com clarament ho han sabut fer-ho. Per tant, és un element que tenim molt proper nosaltres en el nostre patrimoni. Encara que llavors reflexionant, i aquí enllaçaria una mica amb el que us comentava, que em vaig trobar a Costa Rica, és que ells també tenen una imatge plena del que és el món dels castells i els interessa moltíssim el que són els mons dels castells. I llavors aquí vindria una altra part, que seria el que lligaria amb aquest títol que us he posat aquí. Realment, des de molt petit, doncs, la imatge dels castells, estem a prop d'un castell o no estem a prop d'un castell, ens arriba per als ulls. Mireu només la quantitat de les pel·lícules de Disney i aquí podríem agafar diferents generacions, no? En l'exposició, si ho mireu, hi ha un petit apartat dedicat a el que és el món del cinema i l'imatge dels castells. Això va ser un treball que ens va fer la Jordina Medalla, una companya, amb en Jordi Orovich, que va realitzar tot aquest d'això, i a partir d'una relació de pel·lícules, que n'hi trobaríem moltes més, però que més o menys fossin emblemàtiques, que sortien castells. El vídeo aquell dura 25 minuts, no és per ser visualitzat, per dir-ho d'alguna manera, és un element gairebé que ens faci reflexionar amb això que us estava comentant jo allà. I els talls són de 10 segons, o sigui, hi ha pel·lícules a patastois. I moltes més en trobaríem, perquè ja veureu, les que hi ha allà són pel·lícules que podríem considerar doncs bastant o molt emblemàtiques dintre del que seria la història del cinema. Per tant, quin és el gran productor, gairebé, d'aquesta imatge que podem arribar a tenir al cinema? Començo només amb aquesta imatge, una imatge també emblemàtica, l'Orson Welles, Campanades a mitjanit, Castell de Cardona, un castell català, no? Una sèrie d'elements emblemàtics doncs, que identifiquen una miqueta el que us vull dir. Però si mirem la imatge que nosaltres rebem doncs, dels castells, jo us diria que aquesta és la imatge que reben els nens, i no els nens, sinó els grans, Harry Potter. És una abadia, l'abadia de Hogwarts, no deixa de ser un castell, l'heu vist, això és una maqueta, aquest castell no existeix. Hi ha castells que estan inspirats en castells reals, potser en veurem algun, i aquest és realment, aquí van fer doncs, una maqueta, i és aquesta que tindríem nosaltres. Per tant, què és un castell? Doncs és això. O això, aquest que tenim aquí. Fixeu-vos, San Juan de Gaztelugatxe, un lloc emblemàtic, màgic, però que no hi ha cap castell a sobre, en aquest sentit, no? Però l'espai és l'espai, ara fa un company m'explicava que aquest any hi va estar-hi i em sembla que tenen uns 200.000 visitants per anar a veure purament l'espai. O sigui, és... Però bueno, el castell és totalment inventat, és la màgia, no?, que representa. O els castells de Dràcula, aquest és del Bram Stoker, no?, és una imatge que surt en un moment de la pel·lícula, no?, castell d'en Dràcula, en Dràcula l'assumim, un castell, qui no ha vist pel·lícules de Dràcula, qui no ha vist la imatge dels castells que hi ha darrere doncs, de la figura d'aquest personatge literari.
i sobretot, sobretot, doncs, aquest que tenim des de molt petitons. Segurament, si miréssim, féssim una enquesta mundial i diguéssim com és un castell, aquest seria, la gent dibuixaria, que si sapiguessin, no? Ens dibuixarien això. Per tant, aquesta és l'imatge que tenim dels castells. Tant és així que uns castells que no s'assemblin amb aquests tenen un problema. Sembla que no siguin castells. Per què? Pels especialistes més o menys no, ja veiem una gran varietat i encara treballarem des d'una perspectiva, encara que serà un recorregut curt, no? Per veure una mica com han evolucionat els castells a nivell de Catalunya. Per la gent de carrer, aquest és el castell i això és un element que hem de tenir-ho claríssim en aquest sentit també nosaltres. I no el podem menysprear, és una imatge icònica que ha sigut capaç de moure milions de persones a darrere d'aquesta imatge que tenim realment aquí i que segurament aquesta imatge ens ajuda amb aquesta mitificació que tenim dels castells i amb la màgia que hi ha en els castells, per la qual cosa ja ens va bé que la gent, en aquest sentit, des de l'àmbit patrimonial, doncs ens pugui, encara que sigui a partir d'aquesta imatge, entri a el que són el món dels castells. Per tant, des de molt petits, doncs ja hi estem acostumats. La imatge actual que dèiem d'aquests castells. A veure, segurament aquesta imatge que nosaltres, aquest conjunt d'imatges que hem vist, que per molta gent això són els castells, té precedents. Quan es generarà una mica aquesta imatge romàntica del castell? Del castell en cucurutxo, del castell, cucurutxo em refereixo al tipus de coberta que veurem aquí. Bàsicament, això veiem que es produirà sobretot a partir de la segona meitat del segle XIX. I aquest senyor, Violet Leduc, a Carcassona, en serà un dels grans responsables. Encara més, és una imatge tan potent aquesta que aconsegueix igualment rebre milions gairebé de visitants que puguin arribar a tenir, però també si una imatge d'un castell no respon amb aquesta imatge ens sembla que ja no és un castell. Quan es generen aquest tipus de castells? Es generen, com us he comentat, a la segona meitat del segle XIX, a l'entorn del romanticisme i a l'entorn de la recuperació de tot un conjunt d'ideals patriòtics, nacionals, també en aquest sentit, que sobretot entren en una burgesia culta, que tindrà recursos, que invertirà recursos en fer coses com aquesta. Monarquies també, eh? No em direu que aquesta, si algú hagués de dir, ja digue'm un castell que ara hi pensis, és possible que un nombre important de gent pensaria en aquesta imatge, d'aquest castell doncs, de Baviera. Les imatges que hem vist dels castells de Disney, fixeu-vos d'on t'amamen, o sigui, d'on t'agafen alguns d'aquests conceptes, ho podem veure aquí, alguns diuen l'Alcázar de Segovia, perquè també us recordeu de l'imatge de l'Alcázar, que també té aquests d'això, són imatges molt potents visualment, però estem parlant de castells no medievals, estem parlant de castells del segle XIX, segona meitat del segle XIX, sorgits, arredors, doncs, precisament d'aquest moviment romàntic, i que a Catalunya, per no ser menys, ho tindrem també vinculat amb un moviment cultural, literari, que serà la Renaixença, que entrarà també en aquesta pròpia societat i serà un dels motors també al mateix temps d'una sèrie de moviments arquitectònics com seran l'historicisme o directament el propi modernisme, comencem a veure doncs, els elements que hi ha aquí, que també recuperen aquest gust per la pàtria, per la història de la pàtria i per un moment emblemàtic. Per això, en certa manera, ens agrada tant també el romànic i el gòtic, i el barroc potser el tenim una mica més deixat. Segurament aquí tindríem una part important de l'origen d'aquesta nostra pròpia mentalitat respecte al propi patrimoni i respecte segurament a molts elements de l'art. Quina imatge és aquesta que tenim aquí darrere? Doncs la imatge que tenim aquí, ja ho veieu, és el castell de Santa Florentina, de Canet de Mar, evidentment d'en Domènec i Montaner. També l'hem triat aquesta imatge perquè és una imatge doncs, emblemàtica d'aquest tipus de castells que tindríem, o per exemple aquesta altra que tindríem aquí, que és la imatge del castell de Requesens, a l'Empordà. Tots dos fets en un lloc que ja hi havia una fortificació. L'única cosa que de la fortificació existent s'ha transformat tant, que no ens en queden pràcticament elements. Això trobaríem casos, El mateix cas, doncs, per exemple, sobretot entre finals del segle XIX i començaments del segle XX, trobem moltíssims d'aquests casos, el mateix castell de Montesquieu, per exemple, per dir-vos alguns casos, castell de Fels, trobaríem tota una sèrie de castells que bàsicament es generaran, castells nous, es generaran en aquest moment, amb molt gust del que seria aquest
aquest àmbit cultural, aquest moviment cultural que veurem que es desenvolupa sobretot a la segona meitat del segle XIX i que el gust pels castells ens perdurarà al llarg de tot el segle XX. Però una mica, si busquéssim un origen més o menys general, doncs aquest el podríem trobar en aquests moments. La pregunta, què és un castell? Per tant, hem vist castells, però potser no ens hem preguntat què és un castell. A veure, ja, si més o menys, doncs logram definir una miqueta. A veure, el castell és un terme que ve de la paraula llatina castellum, en certa manera, que fa referència, és un diminutiu de castrum, bàsicament fa referència a un lloc fortificat, en aquest sentit. Llavors, doncs, realment, quan parlem de castell, fem referència a una fortificació militar destinada al control, defensa, explotació de recursos i domini d'un territori, bàsicament. I a partir d'aquí, la gent que sigueu amics de seguir castells o heu sigut amics de castells o us agraden els castells, veureu que la multiplicitat de formes, d'aspectes, de dimensions és enorme en aquest sentit i depenen de moltíssims factors. Depenen de l'època de la seva construcció. Sí que podem traçar una línia evolutiva, Vull dir, estem parlant amb un món heterogeni, però sí que en acabat veurem que podem traçar més o menys una línia evolutiva de com aquestes fortificacions es van desenvolupant en l'àmbit, per exemple, en l'àmbit català, en l'àmbit del nostre país. Com us dic, doncs, moment de la seva construcció, la seva situació topogràfica, depèn de la topografia en què s'ubica el castell, serà d'una manera o serà de l'altra, sobretot en els castells fins a època romànica, per dir-ho d'alguna manera, castells dels segles 10, 11, 12, el castell gòtic sí que hi ha, diguem-ne, matxaca molt la topografia per adaptar la topografia a les necessitats que tenien, però bàsicament fins a aquell moment és el castell el que s'adapta a la topografia, això farà que tinguem unes diferències molt grosses. Depèn del seu entramat dintre l'organigrama de poder, què vull dir amb això? És molt diferent si és el castell residència d'un vescomte, per exemple, o és una talaia defensiva. En un moment determinat, que pot ser senzillament una petita torre. Els dos elements en aquest cas seran castells. Un altre element que també ens donarà moltes diferències és, evidentment, els recursos econòmics en aquest sentit, per fer el més gros o més petit. Això amb la història veureu que és important també. La matèria primera. Som un país que tenim pedra, per tant, la major part dels nostres castells estan construïts en pedra, poden estar construïts en carreus, poden estar construïts en maçoneria, i on poden perviure, potser, a vegades, certes tradicions amb tàpia, doncs també els coneixem, perquè en els castells no tan sols hem de mirar-nos els castells comtals, els castells cristians, sinó que hi ha una realitat cultural potentíssima durant bona part de l'edat mitjana, que no és ni comtal ni cristiana. I en acabat veurem alguns dels exemples i veureu la importància que realment tindrà aquesta cultura respecte al desenvolupament de, fins i tot de la imatge que nosaltres doncs, tindrem dels propis castells. Dependrà de la pròpia funcionalitat que li vulguem donar amb aquest castell. Per tant, tenim una gran multiplicitat d'elements. A partir d'aquí, com us deia, bàsicament ens trobem amb una realitat fortament heterogènia, que veurem com evoluciona aquesta línia en funció dels avenços de les tècniques militars, és acció-reacció, apareix aquest avenç, per exemple, amb la tècnica d'atacar un castell, doncs aquest castell aplicarà uns elements per contrarrestar això que veurem. Això ho podrem anar veient, com l'evolució de la tecnologia militar va aplicada directament en els castells. Això en tot el que, aquella paraula una mica estranya que es diu la poliorcètica, no? que és l'art d'assetjar les ciutats, l'art de defensar. I en un moment, de totes maneres, que serà clau, que canviarà per sempre la fisonomia dels castells, que serà evidentment l'aparició de la pólvora, l'aparició de les armes de foc, en aquest sentit. A partir d'aquest moment, gairebé deixarem de parlar de castells medievals, parlarem d'una altra cosa. Encara que aquí baix, mireu l'exposició, hi ha una petita part dedicada a què passa després dels castells, i aquí també veureu algunes imatges de lo que passa després dels castells medievals. Per tant, doncs bueno, la imatge, una imatge del castell, aquesta imatge nevada de Montsoriu, imatge bonica, poètica. No? A veure, l'altre element és dir, bueno, i això dels castells com funciona? Que deixen com un bolet, de cop i volta a l'edat mitjana, abans no teníem castells i ara de cop i volta a l'edat mitjana tindrem castells. Evidentment tenim un conjunt important de precedents. Normalment, se sol situar l'origen dels castells o els precedents dels castells en època clàssica, bàsicament en època romana, encara que normalment els associem més a partir de l'època medieval.
Per tant, en el nostre territori tenim exemples, estem parlant d'una ciutat, ho coneixeu molt bé, ciutat de Barcelona, doncs aquí al costat de la catedral, doncs a la plaça, tenim les muralles de la ciutat de Barcelona. Com la influència de torres rodones, de torres rectangulars, de torres semirodones rectangulars. Si mirem la muralla de Barcelona, veurem tot un catàleg diferent de les diferents formes que tenien. I en època medieval aquestes torres les estan veient. Estem parlant d'una ciutat, no estic parlant d'un castell. Però, evidentment, si tu vols aplicar-ho en una fortificació, doncs, evidentment, tenies aquest exemple. Fins pràcticament, bueno, el que diem, fins a finals del segle X, les fortificacions romanes són les que han aguantat la ciutat de Barcelona de tots els setges fins al setge d'Almansur, per dir-ho d'alguna manera. Altres exemples d'aquesta relació entre el món romà i les fortificacions medievals, el Pretori de Tarragona, el Castell del Rei, una fortificació d'origen romà molt i molt transformada en època medieval. Altres exemples, potser menys conegut, aquest Torre Gironella de Girona, o sigui, allò per situar-vos en diferents punts, que veiem doncs, com això senzillament tenen aquests reaprofitaments que tindríem. Parlàvem de ciutats, però no tan sols a les ciutats. En el rere país, en el territori, doncs, també tenim fortificacions d'origen romà, bàsicament s'associen a origen romà baix republicà, en aquest sentit, estaríem parlant dels darrers segles doncs, abans del canvi d'era, amb peces tan emblemàtiques com tindríem aquesta d'aquí, que és la torrassa del Moro de Llinars. Construcció amb carreu a la part inferior, ja la podeu veure en aquest sentit, carreu encoixinat, i podeu veure doncs, diferents reocupacions posteriors que tindrà, doncs, clarament aquí us queda marcada doncs, a partir d'època medieval i també reformada en època moderna, aquesta que tindríem en aquest sentit. O sigui, no tan sols les veuen físicament, sinó que les estan emprant i les estan reutilitzant. Sí? Vale. Així? O un castell, perdó, una torre una mica menys coneguda, fixeu-vos el topònim, Castell de Falgars, aquesta està a la Garrotxa, però fixeu-vos que la base és igual com hem vist la Torrassa del Moro, senzillament doncs, una mica més matxacadeta. O, per exemple, també en aquest cas, una fortificació també baix, romana o baix republicana, o una que encara és menys coneguda, que és el Torre de la Mora, això és Sant Feliu de Buixalleu, entre altres doncs, perquè pobreta, està molt més matxacadeta, la podeu veure aquí, però fixeu-vos en aquesta imatge que tenim, veieu? El que ens ha aparegut, expoliada, però a les últimes fileres tenim dues fileres encara del carreuat, aquest encoixinat doncs, baix republicà romà. Aquesta és una torre que, per això seria una altra història, van ser molt polèmiques amb el seu moment, perquè hi havia alguns autors que defensaven precisament els seus orígens andalusins d'aquestes torres. Torre de la Mora, dic, aprofito perquè qui no la conegui ens ha donat peces com aquestes, hi ha una peça que està en l'exposició, peces del segle IX, n'hi ha poquíssimes a Catalunya d'aquestes peces, que tindria, a través d'un treball que vam fer amb en Francesc Riart, doncs, aquest alçat que seria d'aquesta manera. Us he comentat del segle IX, per què us he comentat del segle IX? Perquè és una torre baix republicana reocupada en època medieval, i això ho sabem a través de les datacions per carboni 14. És de les poques que han donat, i no amb unes petites mostres, sinó amb troncs sencers, perquè va ser destruïda per un incendi en el seu moment. No? Altres fortificacions excavades. Castellum Fractum, topònim del segle IX, que li diuen Castellum Fractum perquè és un castell que està fotut, està a terra en el segle IX, excavat per la Universitat de Girona, una fortificació tardoromana que segurament va estar en funcionament fins a època visigòtica. Castellum Fractum no estaven veient, el veien a terra, però estaven veient el model de fortificació en aquells moments que tenia. Més recents, la muralla de l'esquerda, una de les últimes grans troballes, d'època visigòtica, en aquest sentit, estem parlant, hi ha molt pocs casos, Què tenim d'època visigòtica en aquest país? Puigrom, les muralles de Puigrom i alguna cosa més. Doncs bueno, ara també tenim doncs, la muralla de l'esquerda. Per tant, en aquests moments, un altre model que podien arribar a utilitzar. I tot un altre gran món que tenim a Catalunya, desgraciadament jo crec que fins a cert punt encara molt desconegut per molta part de la gent, que senzillament són les grans fortificacions musulmanes dels segles IX i X. Castell Formós de Balaguer,
molt transformat, eh? En època ja comtal i dels primers reis, evidentment en aquest sentit, però sí que manté els testimonis del que era aquesta fortificació. Balaguer, si mirem el Pla del Matà i li sumem el que seria el Sant Castell Formós, si mirem la superfície, triplicava la de la ciutat de Barcelona pràcticament. O sigui, poca broma en aquest sentit, eh? Vull dir, de, realment, del que podien ser. Fixeu-vos aquesta fortificació com és. Fixeu-vos, torres quadrades, llargs panys. O mireu aquesta, no em direu que no la coneixeu. Per exemple, segle X, Suda de Tortosa, per exemple, en aquest sentit. I aquí ens anem una mica més lluny, eh? El castell de Baños de la Encina, això és a Jaén. Què us sembla aquesta fortificació? No mireu la torre aquesta més grossa que hi ha darrere, perquè aquesta és una remodelació que van fer, aquesta és posterior, però fixeu-vos en aquesta fortificació com és. I ja veieu aquí les cronologies, eh? I que me'n dieu d'aquesta? Suposo que molts la coneixereu, és Gormaz, això província de Sòria. Fixeu-vos en la cronologia, segle IX i segle X. Si això ho posem, li traiem els elements que tindríem arquitectònics, aquests arcs dovellats, ultrapassats, que tindríem allà, qui s'atreviria a dir que això no és una fortificació del segle XIII, de començaments del segle XIII, en aquest sentit? Fortificacions del segle IX, segle X, tres segles abans. Per tant, de models, en teníem, de precedents n'hi havia moltíssims, i sobretot he volgut acabar amb aquestes precisament andalusines, perquè senzillament ens en donem compte d'això. Moltes vegades tenim un concepte una mica centrista, de dir no, aquest és el nostre món, doncs realment en el costat. Què vol dir que ells no veien aquestes fortificacions? I tant que les veien aquestes fortificacions, i les patien aquestes fortificacions que nosaltres veiem, i les patien i les gaudien, perquè moltes vegades ens imaginem allò, la Reconquista, la idea, no? És tot monolític, és dir, del nord al sud, i aquí no hi havia pacto que hi pogués ser-hi. Són dues cultures potentíssimes però absolutament permeables. I si mirem la nostra cultura material que tindrem al llarg dels segles XIII, ja no us dic abans, us dic fins i tot segles XIII i XIV, veureu que hi ha una quantitat de referents andalusins a la cuina, a la taula, a tots aquests elements enormes en aquest sentit, que no havia de ser l'arquitectura. I moltes vegades dius, bueno, les patien perquè t'acaben, dius, sí, han de que no hi ha exemples de comtes aliats amb senyors de taifes en aquest sentit contra un altre senyor de taifes o contra un altre comte en un moment determinat. Evidentment, doncs, no tenim en compte aquesta relació, no? Potser Europa, si agafem els models més europeus, potser no tenien aquesta relació, l'havien d'anar a buscar amb un altre, potser Terra Santa, per dir-ho d'alguna manera, l'havien d'anar a buscar. Aquí, en alguns casos, aquesta una mica més lluny, és província de Sòria, però els altres que hem vist de Catalunya estaven a 200 quilòmetres, 150 quilòmetres, Vull dir, les tenien literalment aquí. Per tant, ens queda molt camp per córrer encara, sobretot amb aquesta relació cultural, en aquest sentit, i per acabar d'entendre l'origen d'aquestes fortificacions que nosaltres doncs, tenim. A veure, entraríem ja, que no sé com vaig de temps, si m'estic allargant molt perquè us estic fumant un rotllo. A veure, intentarem anar una mica més ràpids en aquí. Bàsicament, us traçarem molt ràpidament aquesta evolució que tindríem doncs, dintre del que serien els castells catalans. A veure, la imatge primera que tindríem, si preguntéssim a molta gent, quan comencen els castells catalans? Segle X. Abans, construccions en fusta, perquè eren de tradició carolíngia i no ens han quedat pràcticament testimonis. Aquí hauríem de mirar moltes coses, Els testimonis que ens estan quedant, que ara es comencen a estudiar d'aquesta època, bàsicament estan construïts en pedra, també, Home, hi ha el cas de la Torre de l'Esquerda, en aquest sentit, hi ha algun castell que sí que l'han utilitzat, però bueno, a vegades tirem molt nosaltres d'imatges més o menys generalistes. Però bueno, aquesta seria la primera manifestació que tindríem de lo que nosaltres diem, us he ensenyat els andalusins, aquests també són catalans, Però normalment, ara si érem una mica més tradicionals en aquest sentit, aquesta seria una de les imatges doncs, que tindria. I diu, ostres, però no ens l'has posat rodona. No, perquè també n'hi ha de rodones i n'hi ha de quadrades. La Torre de l'Ardèvol és quadrada. En el seu moment tenia una reforma posterior que la revestia i sí que li donava una forma rodona, perquè algunes de les torres que tenim nosaltres han sigut remodelades, amb la qual no sempre per l'exterior, perquè pensaríeu que és el més fàcil remodelades per l'exterior, no, normalment són remodelades en molts casos per l'interior. Per què? Per poder acollir les voltes més tardanes, voltes de pedra, per acabar de fer estructures més sòlides en aquest sentit, que trobarem sobretot a partir dels segles XII i sobretot segle XIII en aquest sentit. Un exemple emblemàtic, les manresanes, en aquest sentit, a la torre de la manresana, la torre del segle X, fortament remodelada, ja veieu clarament amb criteris gairebé més romànics en aquest sentit, o tardoromànics doncs, en el segle XII. I aquesta?
si jo us preguntés, tothom coneix aquesta torre? Tothom hi ha estat en aquesta torre? Sí, em direu, molt que sí, però ara aixequéssim la mà. Com és possible que aquesta encara continuï sent, en certa manera, un desconegut? És la torre de la Vallferosa, a Torà, municipi de Torà. Llavors, doncs, a la Segarra, 32 metres d'alçada, una de les obres de fortificació més potents que existeixen a Europa en cronologia, estan retrasades, normalment ubicada en el segle X, encara que els últims estudis ens l'estan situant que podria ser el segle IX o del segle VIII. Si anem baixant les cronologies, ja veieu el que va passant amb aquests territoris. Una altra vegada la relació entre el món andalusí, el món musulmà i el món cristià, també en aquest sentit. Una construcció fantàstica, és increïble. Quin serà el següent graó que trobarem? Un altre castell emblemàtic, el castell de Mur. Castell de Mur, veieu que es desenvolupa bàsicament amb dues grans fases constructives. Veieu que té la torre per la part interior i en el segle XI li afegeixen un petit recinte, doncs, que tanca la torre. Per tant, ja anem veient en aquest sentit com es va complicant. No és només el cas del castell de Mur, tenim Montsoriu, li passa exactament el mateix en aquest sentit. Sant Miquel de la Vall, el castell de Sant Miquel, el castell Sobirà, li passa el mateix. Vull dir, tindríem molts casos, però només ben bé, gairebé els més emblemàtics que podíem arribar a tenir. Un grau més en aquesta evolució que tindríem. Jo, si digués, si tothom coneix el castell de Llordà, és possible que vosaltres, sí que hi haurà gent que el coneixerà, però és possible que hi hagi molta gent que no conegui. És el castell de l'Arnau Mir de Tost. Això, Espanya. Ja et dic, Espanya, en aquest sentit, seria impensable. És el cic català. Com és possible que no coneguem un castell com aquest, que el tenim a Nou Pallars, en aquest sentit? A més, és una fortificació. Evidentment, el nostre govern també s'ha dedicat cèntims i molts esforços a la gent del territori per recuperar mostres arquitectòniques brutals com arriben aquestes, vinculades gairebé amb els orígens mítics de la pàtria, gairebé, no? Això ho comentàvem a baix en una visita que m'estava mirant l'espasa de Sant Martí. Diu, si els anglesos tinguessin un Excalibur i sense tenir-la, imagineu-vos el que ha arribat a donar, doncs nosaltres teníem l'espasa de Sant Martí. Que ens la guarden els francesos, la veritat, en aquest sentit, entre altres coses, perquè ens la vam deixar perdre. Que en el seu moment, doncs, a finals del segle XIX, no es va valorar prou la col·lecció Estruc, que precisament estava situada a la plaça de Catalunya d'aquí a Barcelona, i va marxar la col·lecció sencera, una de les millors col·leccions d'armes d'Europa que existien en aquells moments, amb peces tan brutals com és aquella espasa. Em sembla que és el govern de Castella i Lleó, i ara no em voldria equivocar-me, que a vegades el d'això, va comprar una tisona, un tisó, l'espasa, sense saber exactament si podia ser aquella, per 2 milions d'euros. Aquesta és autèntica, aquesta li seguim tota la podem, jo la traça genètica gairebé la podríem seguir-li tota en aquest sentit. Fins i tot hi ha alguns autors que diuen que la tisona també és aquesta que tenim a baix en aquest sentit. O sigui que els francesos en aquest sentit han sigut una mica més hàbils, han sabut fer les coses potser una mica més bé que nosaltres amb això. Quina seria l'evolució dintre d'aquesta estructura? Un castell que segurament molts coneixeu, és el castell de Claramunt. Aquesta seria la imatge típica que tindríem d'un castell del segle XII, un castell romànic, tardoromànic, configurat a partir d'un recinte superior, això és el que els francesos en diuen el donjon, típic dels francesos, amb un o dos recintes inferiors, no? Que són recinte Sobirà, recinte Jussà, bàsicament. Aquesta seria, doncs, una forma típica, paradigmàtica, de com seria un castell d'aquesta cronologia del segle XII. Què ens trobarem a partir d'aquí? Els grans castells baix medievals catalans. Quins? Repassem-ne uns quants. Castell de Miravet, evidentment, en aquest sentit, no? Un dels grans castells catalans. El Museu d'Història de Catalunya aquí ha desenvolupat un esforç també important i el govern hi ha desenvolupat per poder-lo recuperar. És una peça molt important. Està considerada una de les fortificacions templeres, la fortificació templera més important d'Europa, en aquest sentit, no? Quina és la característica principal d'aquest castell, a part de la seva magnitud i a part de que va reutilitzar en una mesura important una antiga fortificació andalusina que tindria sota? Veieu aquesta disposició de les torres? No us recorda algunes de les que us he ensenyat, Tamaños de la Encina, que us he explicat en algun cas? Doncs això és una fortificació, això. Més o menys, encara que fos la planta, ens portaria molt cap a aquest tipus de fortificacions que veuríem allà. Però això és un castell templer. Què és un castell templer? Per què són tan especials els castells templers? Normalment els castells templers, sol dir-se, perquè les ordres, no les ordres, les ordres militars
es funden a Terra Santa, en aquest sentit, per guardar els llocs sants, així és de clar, no? Llavors, doncs, tradicionalment sempre s'ha dit que la gran influència d'aquests castells, doncs, és una influència, doncs, d'aquesta zona d'Orient proper, crac dels cavallers. Pam, aquí tenim una d'aquestes grans fortificacions que tindríem. Jo diria que en els castells catalans a vegades ni tan sols hi faria falta, perquè ja hem vist com eren les fortificacions andalusines que tenien aquí. No, no. Però bueno, malgrat tot, sí que els castells templers ens aportaran un element, ens aportaran molts elements, però sobretot un que serà tremendament important, que és la construcció en pati central. Un castell definit a partir d'un pati central ja ens està marcant en si mateix que serà un castell gros. És com si nosaltres tinguéssim una casa i volguéssim col·locar el jardí dintre de la casa. Que ja ens estaria marcant una dimensió, doncs és fàcil d'entendre en aquest sentit. Estem parlant ja d'un tipus de castells d'unes dimensions importants. Amb el castell templer, la presència d'aquest pati té una raó especial. Els templers són ordes religioses, en aquest sentit, i segueixen regles monàstiques. Uns segueixen la de Sant Benet, els altres de la Sant Agustí, en aquest sentit. No és estrany que tinguin un claustre dintre del castell, perquè si vols seguir aquestes regles, la disposició, realment el castell és un espai conventual. Però això tindrà una transcendència important amb els castells gòtics, en aquest sentit. Aquí tenia un altre dels castells emblemàtics de Catalunya, aquest és molt possible que si molts el conegueu, com a mínim l'hagueu vist a distància. És el castell de Montgrí, l'Empordà. Com és aquest castell? És fantàstic, és fantàstic i simple. Pati central, desenvolupament de cortines, torres angulars, pràcticament una forma perfecta. En l'exposició tenim un dels capitells del castell, van demanar precisament per això. És un castell inacabat, o sigui, mai es va acabar, però ja ens indica clarament, precisament per la seva simplicitat, és el prototipus de castell gòtic. Fixeu-vos que malgrat tot ens recorda una mica la idea del pati que també hem vist en el castell de Miravet. O, per exemple, en un altre cas, aquest és possible perquè és un castell doncs, privat, però que es pot visitar i fan visites guiades, el castell de Balsareny, més transformat en aquest sentit, però fixeu-vos que també està configurat de la mateixa manera, a partir d'un pati central. Això és, com us dic, és típic, bàsicament, del que seria el castell gòtic, definit a partir del segle XIII o XIV, i un altre d'aquests emblemàtics, castell de Bellver de Mallorca, aquí fan una nova aportació, la forma rodona, però fixeu-vos que l'estructura és exactament la mateixa al pati central i a partir del pati és quan es desenvolupa el conjunt de l'estructura que tindríem en el castell. Sí? O un castell una mica més complex, Montsoriu. Montsoriu, a diferència, per exemple, d'aquests dos últims que hem vist, que són castells creats pràcticament ex novo, en certa manera, Montsoriu és un castell del segle X, és un castell del segle XII, és un castell del segle XIII, és un castell del segle XIV. Per això té aquesta imatge més dispersa que acaba tinguent. Però també ell veiem que acaba configurat, encara que aquesta imatge no ens ajuda molt, no? Que és una imatge sobretot de magnitud, no? És de la presència del que és un castell gòtic, també està configurat a partir d'un pati central, sobretot a la seva zona nova, perquè Montsoriu té tres recintes, quatre podríem arribar a dir. Una altra imatge de Montsoriu. Quins són els elements que bàsicament ens marquen aquests castells gòtics? L'element que tindríem, sobretot, en trobaríem molt, però sobretot, aquestes muralles tan bestials, tan altes, poden superar els 20, 25 i pràcticament s'acosten als 30 metres d'alçada, poden arribar en aquest sentit. Per què? Perquè el sistema de salt que tindríem en els castells seria a través de torres de salt, millor dit, com a les pel·lícules ho hem vist, que podien arribar a tenir més de 30 metres, n'hi ha de documentades de més de 30 metres d'alçada en aquest sentit. Per tant, creixem cap amunt, posem talussos, evitarem que se'ns acostin a les pròpies muralles i això ens facilita directament, primer, que ens reforça la base d'aquestes muralles i al mateix temps, per defensar-les, si tirem grans blocs, reboten aquí i si alguna cosa s'hi costa, doncs, tindrem un efecte doncs, encara més fort. O, en aquesta una altra imatge de Montsoriu que podem veure, evidentment, la presència de tot aquest conjunt de passos de rondes i anem sumant recintes i muralles, com si fos un joc. Si vols entrar, has de superar aquesta porta, aquesta muralla, si vols entrar, has de superar aquesta. Molts castells en tenen una, dues, Montsoriu en té quatre, aquí les podeu veure, les quatre muralles que té. Bé, m'he tirat. Ho he fet malament, ja m'he carregat. Vale, el teníem aquí, és que em sembla que era aquest de dalt. Aquí tenim aquest recinte d'aquí, amb una de les portes, aquí tenim el segon, amb aquest pas de ronda que tindríem, tindríem el tercer, i torno a saltar una altra vegada, m'hi faré mal al final, I ja veieu el quart a la zona que tindríem a dalt. Amb els sistemes tradicionals d'atac, tenen castells inexpugnables. Montsoriu aguanta un setge d'un exèrcit reial de 1.200 soldats,
per part del rei Pere III. Coneixeu qui era el rei Pere III? Complicadot, eh? Vull dir, no li agradava massa gastar durant un any i mig un exèrcit de 1.200 homes per prendre aquesta fortificació, i no l'aconsegueix prendre. Cap d'un any i mig demana un pacte amb els senyors de Cabrera, en aquest sentit, amb el qual el pacte diu: mira, ho farem, jo que no puc prendre militarment, ho farem per escrit, i direm que jo el tinc en segrest, jo m'emporto el meu exèrcit i vosaltres continueu aquí dalt, els que estaven allà, i no l'accepten. També els de dalt molt xulitos, eh? Cap d'uns mesos li acceptaran, però per un altre conjunt de raons. Si volien amb aquest sistema, si el Caslà procurava tenir uns bons aliments i tenir els homes necessaris per defensar-lo, un exèrcit de 1.200 homes són molts, eh? En època medieval no estem parlant de quatre gats. Penseu que aquest exèrcit pren la ciutat de Vic, pren i destrueix Castelló de Bas, pren i destrueix Argimon, per això se'n queda la capella, i a Montsoriu li passa això. Vull dir que tampoc no eren uns pelacanyes els que estaven atacant Montsoriu. Al final d'una època, quin serà el gran responsable de la gran transformació del final dels castells medievals? Doncs aquesta peça que teniu aquí, eh? Bàsicament és una bombarda, segle XV, aquesta està conservada doncs en un castell francès, i això transformarà d'una manera radical la forma, la manera de defensar i la manera d'atacar els castells. Montsoriu, per exemple, el cas que heu vist vosaltres, és un castell que l'acaben a mitjans del segle XIV. Immediatament després, i ara no sé si sortirà, que estan fent la Catedral del Mar, aquesta sèrie que estan fent, hi ha un dels episodis de la Catedral del Mar, que és quan el rei Pere de Castella ataca Barcelona. Hi ha un moment determinat que es col·loca, primer se li tanca, es talla amb un... Bueno, ja, això vosaltres coneixeu molt els que sou de Barcelona. Evidentment Barcelona no tenia un port, i llavors doncs, fins i tot l'entrada era molt complicada perquè estava ple de dunes i de bancs de sorra, amb el qual els barcos tenien una tendència molt important a encallar. Però sí que hi havia alguns passos que els pilots experts doncs, coneixien aquests passos. El primer que fan, doncs, quan saben que venen les galeres de Pedro el Cruel, per atacar la ciutat de Barcelona, el primer que fan és embarrancar un petit vaixell en aquesta zona de pas, amb la qual cosa el que intenten fer els castellans en aquest sentit és portaven trabuquets instal·lats a dalt dels trabuquets, unes màquines semblants a aquestes que vosaltres heu vist a baix en l'exposició, i tiren amb els trabuquets, no? Però esclar, els trabuquets només arriben fins a la sorra i la gent de Barcelona els hi fa befa, vull dir, se'n riuen d'ells. Però amb una de les barcasses d'aquestes instal·lades a una porta de Barcelona instal·laren una bombarda, i aquesta bombarda només fa dos trets. Amb un dels trets desarbora una de les galeres, i l'altre li toquen en el castell de proa, o en la popa, ara no me'n recordo, i l'estol fot al camp. Aquí veiem el poder d'aquestes armes, que el primer que penses, això havia de ser terrible. Així que eren terribles, clar, podien explotar, però vol dir que de punteria, si en sabien, també en podien arribar-ne a fer-ne. Eh? Per tant, no és tan estrany que canviessin per sempre el que seria la motiva. Què els hi passaran als castells? Doncs s'abandonen. I alguns continuen abandonats, no a finals del segle XIX, com aquella imatge que us he ensenyat, sinó als anys 1980 i pico. Per sort, sí que hi ha hagut un esforç molt important, jo crec, per al país, per la gent, sobretot una part de reivindicació molt important de la gent, doncs en el procés de recuperació que hi ha hagut en aquest sentit. I suposo que amb els recursos que han tingut, també les pròpies institucions han intentat fer front. Però bàsicament, amb el sentit que us deia, el que no podem esperar és que restaurin, evidentment, tots els elements de patrimoni si nosaltres no som capaços de donar-los una utilitat pública i un rendiment econòmic. O sigui, realment, si aconseguim això, començarem a salvar patrimoni, jo crec. Què passarà després dels castells medievals? Doncs, evidentment, un nou tipus de societat, no? Aquesta societat d'època moderna. Hem vist que alguns castells desapareixen, altres es transformaran, una masia emblemàtica, la casa natal d'en Serrallonga, Mas la Sala, teniu aquí, transformat en masia, en aquest sentit, una antiga fortificació també medieval, fortificacions pràcticament noves, o sigui, el castell manté, és un símbol de poder. Això, per exemple, a Castella en trobarem moltíssimes, molts dels castells, grans castells catalans, Manzanares, el Real, no són castells exactament medievals, són castells fortament transformats, sobretot en els segles XV i XVI, bàsicament, i bàsicament com a lloc de residència, com a lloc de residència d'un noble, en aquest sentit. O sigui, manté el paper simbòlic del poder que havien tingut, però simbòlic en aquest sentit, amb elements que els delaten. Quin serà l'element que els poden delatar? La presència d'espitlleres, la presència de troneres, amb aquestes estructures. La presència de troneres està marcant ja un àmbit cronològic concret, ampli, però que difícilment trobarem gaires troneres abans de finals del segle XIV. I
sobretot en aquests moments, una part importantíssima dels castells o la presència dels castells es dedicaran a la defensa de les fronteres. Les grans fortificacions les tindrem sobretot en les zones frontereres. I en el nostre país, encara que sigui en el nord de Catalunya, doncs tenim aquesta, que és fantàstica, que és el castell de Salses. Quin és el gran canvi que veiem respecte al castell de Montsoriu, o al castell del Montgrí, o al castell de Bellver? Aquest el tenim ensorrat a terra. Què més hi veiem aquí de diferència? Home, que té unes parets d'una amplada bestial. Quina altra seria una diferència? Que combina la pedra amb el rajol, perquè el rajol agafa, o sigui, evita que l'impacte d'artilleria doncs sigui més fort, o sigui, és menys fort en aquest sentit, o si més no agafa més l'impacte de l'artilleria al rajol que no pas directament la pedra. Com el veuríem aquest castell? Seria així? Aquest castell ens l'hem de mirar des de sobre. Però fixeu-vos a quina és la sorpresa que tenim. Si ens el mirem des de sobre, què veieu? Veieu un castell medieval? Veieu el castell del Montgrí? Forma quadrangular, pati central, en aquest sentit, torres angulars. Per això moltes vegades es diu, hi ha molts autors que consideraran Salses no com la primera de les fortificacions modernes, sinó com l'últim dels castells medievals. Jo crec que aquesta ens explica molt bé aquest sentit. El gran canvi, realment el tindrem dintre la tècnica, això estem parlant ja després dels castells medievals, és la traça italiana. I què és la traça italiana? Doncs la traça italiana és això que veiem aquí, és la presència de baluards en els angles que tenim nosaltres, la presència de rebalins, aquestes formes triangulars avançades a les muralles, evitant l'impacte directe que tindríem a les cortines, en aquest sentit, una amplada de murs enormes, uns fossats molt potents en aquest sentit. I per què se'n diu la traça italiana? Doncs perquè bàsicament aquest nou model de fortificació, veiem com es desenvolupa a la península itàlica, sobretot en el marc del conflicte de les conquestes del regne de França sobre algunes ciutats d'estat del nord d'Itàlia. Llavors aquí s'han com començant a desenvolupar, els francesos utilitzen l'artilleria i el que us deia l'acció-reacció, en aquest sentit desenvolupen aquest nou sistema. I aquest sistema es mantindrà fins al segle XIX. Hi haurà petits canvis, hi haurà gent que farà aportacions grosses, a més en aquests moments ja coneixem els enginyers. Molts direu, no, això és una fortificació Vauban, en aquest sentit. I diríem, bueno, Vauban sobretot el que va fer va ser millorar molt les tècniques d'atac en aquest tipus de fortificacions, en aquest sentit. I sí que en va fer-ne de noves, Vilafranca de Conflent, algunes les tenim properes, d'aquestes són obra seva, en aquest sentit. Però, per exemple, a veure, això és Jean-Baptiste Calvi. Coneixem ja directament les persones doncs, que les van fer en el segle XVI. Com seria una fortificació en forma d'aquestes constitucions italiana? Bueno, anem a buscar una mica lluny. Jaca, Castillo de San Pedro. Com és una fortificació del XVI d'aquest traça italiana així? La forma d'estrella, la veieu aquesta forma? Per tant, llavors veurem com es va reproduint doncs, més endavant. Una altra opció que tindrem a dintre dels castells catalans, evidentment el castell de Cardona, la fortificació medieval a la part de dalt, ens queda també en tota l'església de Sant Vicenç, tenim tota la part o la construcció d'aquesta torre més central, però fixeu-vos que vaja com reprodueixen amb els baluars tota aquesta forma amb estrella. I fins a arribar ja, aquest és molt més proper, un element importantíssim del patrimoni arquitectònic català, que és el castell de Sant Ferran de Figueres, cosa que aquí tenim vinculat nosaltres moltes coses a darrere, no? Però és una joia del patrimoni. I aquí ho tenim tot. Ja veieu aquí, és una cronologia més, una mica més avançada, segles XVIII i XIX, però fixeu-vos que és perfectament reconeixible la forma que dèiem de la traça italiana en aquest sentit. Aquí posava una mica, doncs aquí també hem posat una mica la toponímia, entre altres coses, perquè aquest, pràcticament si volem estudiar les fortificacions d'època moderna, és el que té tot en aquest sentit. I a més està en un estat de conservació relativament bo. Però això és una altra història, ja heu vist que aquí hem deixat de parlar dels castells medievals, per tant, si ja, no sé Josep com ho feu, si voleu, si poden haver-hi preguntes o alguna d'això, doncs, i us les sabem respondre, doncs encantats de fer-ho. Gràcies. Bé, si vostès desitgen doncs, preguntar, que el Jordi ens aprofundeixi
més amb el tema, que ens ha fet aquesta invitació a fer un viatge fascinant per tot el país, no? I que ens revela, doncs, la riquesa i la potència del nostre patrimoni de castells. Sí. Sí. Suposo que el castell de Montjuïc, no sé si. Sí. Sí. Suposo que el castell de Montjuïc no és medieval, sí. Imagino, però quina estructura podríem trobar a partir d'aquestes? Amb els models que us hem ensenyat, fixeu-vos que clarament, i la seva pròpia forma, amb baluards, amb fossats, amb ravalins, amb els elements que té, l'estem situant, doncs, una seria ja clarament a partir de la traça italiana, en aquest sentit, que és aquest tipus de fortificació que bàsicament amb petites modificacions desenvoluparà al llarg dels segles finals, sobretot segona meitat del segle XVI, XVII, XVIII i XIX. Llavors, doncs sí, evidentment és una fortificació fantàstica en aquest sentit, però no correspondria a època medieval. O sigui, he intentat centrar-me en el castell medieval però no acabar-me en els castells medievals, vull dir, la història continua, no ens quedem en allà. Llavors, per això, doncs, us he passat algunes d'aquestes imatges per veure com s'han transformat aquests castells medievals i hem acabat amb aquest cas concret. Perquè, home, sí que és conegut el castell de Sant Ferran, però a vegades no tan sols pel seu valor patrimonial, és conegut a vegades per altres coses, però és una fortificació increïble en aquest sentit, és un element potentíssim del nostre patrimoni. Sí, referit a l'època, al medieval, l'època carolíngia, sí. Hi havia coordinació entre els diferents comtats a l'hora de desenvolupar la xarxa de castells? O tenien criteris més o menys independents? Per exemple, la zona del comtat d'Urgell estava tot dissenyat per protegir la seu d'Urgell? Si parlem d'època carolíngia, a vegades potser una mica és que nosaltres tenim una tendència a confondre el que és l'època carolíngia amb tot el període franc. Bàsicament l'època carolíngia, estaríem parlant de l'època concretament de Carlemany amb els seus immediats seguidors, mentre que el període franc, els carolíngies són francs en aquest sentit, és un període més important. A veure, bàsicament, si parléssim sobretot dels primers segles, la política defensiva està dominada per l'imperi. Els comtes i vescomtes són personatges, són funcionaris, estan posats per l'imperi en aquest sentit. L'única cosa que des de final del segle IX i sobretot a partir del segle X veiem que hi ha una sèrie de canvis importants. I dintre d'aquests canvis importants el procés de disgregació del propi imperi en aquest sentit. I en aquí, doncs, l'augment de poder dels nobles territorials, que en un moment determinat deixen de ser nomenats per l'emperador, sinó que passen a ser deitaris. I això estaríem parlant bàsicament això, tot aquest període es consolida més o menys cap a mitjans del segle X. A partir d'aquest moment, sí que les coses canvien, perquè qui passa a dictar les normes del seu propi territori bàsicament seran directament aquests comtes i aquests vescomtes que tindríem aquests senyors. Això estem entrant en un altre període que és el feudalisme, ja? Però en un primer moment és l'imperi el que fins i tot en els propis càrrecs, en els càrrecs més importants, es nomena l'imperi en aquest sentit. Sí? Sí. Castells de frontera, sí. Sí, que jo soc de Lleida i els veig tots passant per la Noguera. Sí. Estan tots catalogats i són tots els que hi havia, que es ve d'una punta a l'altra. A veure, catalogats n'hi ha moltíssims, moltíssims. I això, sobretot, a veure, una mica tota la part de l'estudi, no hem parlat una mica de lo que seria l'estudi dels castells i el desenvolupament dels mecanismes de protecció dels castells. No, però m'explico, o sigui, ja veuràs on te vaig. O sigui, la Mancomunitat tindrà un paper important i sobretot en els anys 40, el franquisme, fan un decret, ara protegirem tots els castells. I com que els protegirem, els catalogarem i els inventariarem tots, en aquest sentit. Llavors, doncs, si ara em preguntessis quants castells hi ha a Catalunya, no t'ho sabria dir. Diria bastant més de 1.000, llarguíssimament més de 1.000, en aquest sentit.
Em sembla que fins i tot no fa molt hi va haver-hi una petita revisió dels propis inventaris, perquè a dintre d'aquesta relació tan grossa hi havia coses que no eren castells, però que va ser fantàstic perquè van protegir paisatges, es van protegir elements d'això. Si són tots, no t'ho sabria dir, és possible que n'hi haguessin, que senzillament que no estan inventariats. Sí? No, és que per mi, bàsicament, ja us hi heu fixat, en el segle X o en el segle XI, és que molts castells són una torre. Sí. Sí. Sí, les talaies, sí. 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 No, és que no ho hem de mirar exactament amb una idea des de la nostra perspectiva, com si fos una autopista. Això ens hauríem de mirar algunes de les que us he ensenyat en època romana, sí, perquè estaven molt vinculades al que seria la Via Augusta. Penseu que la frontera, per exemple, el que seria la frontera entre els comtats i el món andalusí, és una cosa que anirà evolucionant, anirà canviant, o sigui, anirà avançant des del, en el cas dels cristians, o retrocedint si ens ho mirem des de l'àmbit andalusí. Llavors la pròpia frontera i els propis sistemes defensius aniran evolucionant. No és un element que sempre que hagin sigut, ni un element estable, és un element senzillament que anirà evolucionant. Per tant, no ens hem d'imaginar una línia de torres que et creui a tot Catalunya de nord a sud, sinó que senzillament amb els diferents períodes de conquista veurem com es van fortificant. I amb una cosa que ens falta molt conèixer, les reocupacions d'antigues torres andalusines en època cristiana. Per això us he passat la cronologia aquella del 8-9 de la Torre de Vallferosa, per exemple, per dir-vos alguna cosa d'aquest sentit. En aquest sentit sí, però tindrien aquesta funció les torres. Bona nit. Bona nit. I l'origen del castell de Sant Felip de Menorca ens en pot fer 5 cèntims? Bueno, en el cas d'algunes d'aquestes fortificacions hem de pensar, a veure, en el cas concret de les illes hi ha una tradició d'ocupacions llarga, andalusines en aquest sentit, i refortificacions posteriors en el moment en què les diferents fases d'ocupació les fan, fins i tot en època dels anglesos, en aquest sentit. Em refereixo, bàsicament vaig per aquí. Llavors, doncs, evidentment és un testimoni de l'ocupació anglesa amb una fortificació d'un element mediterrani que ells consideren tremendament important. Sí, a veure, tampoc no us puc aprofundir molt, doncs, amb el que sigui aquesta fortificació, la tinc al cap, la recordo com és, perquè, com que està feta pels anglesos, estem marcant en aquest marc cronològic que estaríem parlant, és a partir de la traça italiana, que ja us he dit que més o menys es mantindria aquestes formes avaluardades i amb rebelins, es mantindran fins al segle XIX, pràcticament. Gairebé fins a l'aparició de l'aviació es mantindran com un element magnífic per l'artilleria, per frenar l'artilleria. El cas de Salvador Castell de Sant Felip és aquest. Sí? Hola, bona nit. Bona nit. A veure, m'estava jo ara recordant, vam estar fa temps al castell de Palafolls. Sí. I volia saber, mena de curiositat, no sé, si hi ha algun registre o algo en el qual quedi reflectida que hi havia alguna mena de comunicació entre el castell de Montsoriu i el castell de Palafolls, no sé, per foguera, que això que entren els pirates i de manera visual pot ser això, però no sé, és una mena d'invenció. A veure, la relació que s'estableix entre Palafolls i Montsoriu, això ja se'n dona compte als anys 70, és Montreal, i n'anomena la línia de castells del Tordera. Dintre d'aquesta línia formaríem part el castell de Sant Joan de Blanes, el castell de Palafolls, Hostalric, Montsoriu, i el castell de Sant Esteve de Palautordera, el castell dels moros de Sant Esteve de Palautordera. Hi ha moltíssima relació, estan a dintre del Vescomtat.
i en el segle XIV són conflictes importants entre els dos senyors. Tant és així que el vescomte de Cabrera arriba a tancar a Montsoriu, el senyor de Palafolls. Des de Montsoriu el veus perfectament, i des del castell de Palafolls veus perfectament el castell de Montsoriu, com veus Sant Joan de Blanes també, com veus Hostalric. Des de Palafolls quedaria més amagat, em sembla que no, però entre Montsoriu i Palafolls sí. Es feien senyals, almenys documentalment, no està documentat, però sí que, per exemple, amb la revolta del Vescomtat de 1367, bueno, 1364, però que és el conflicte entre 1367 i 1368, alguns nobles són amonestats pels reis perquè diuen que fan senyals a Montsoriu. Sí, es feien senyals de foc, normalment, vull dir, podien ser de nit, en el cas que es fessin fogueres, fum, això es feien, sí. Molt bé, doncs si no teniu més preguntes, Jordi, moltíssimes gràcies per la teva magnífica intervenció i per l'exposició que has comissariat. Encantat, doncs, d'haver treballat amb vosaltres en aquest sentit i d'estar treballant amb vosaltres i, evidentment, doncs, com a públic, d'haver-vos tingut avui aquí. És un autèntic plaer. Doncs bona nit, gràcies.